Els que veniu a sovint els últims dijous de mes sabeu que ens varen despedir fins l'any que ve, l'últim dijous de novembre, però en aquest moment hi havia un projecte en màquines, un projecte de col·laboració entre el GAP i Joan Benet, un projecte permís del qual el grup d'Acció Valencianista, la nostra modesta editorial, llista editorial que intenta tots els anys editar un o dos llibres en llengua valenciana, de la que per supost no parlen els mitjos. És més atractiu parlar quan anem a xillar a Vicent Flor o anem el 9 d'octubre a impedir que el bloc se manifeste, però nosaltres continuem, com sempre... Espera que arreglego que ha caigut. Vale. Com us dia, la intenció del GAP és continuar publicant i treballant per la cultura valenciana, a més de fer altres coses, per supost. I dins d'aquesta intenció, aquesta voluntat nostra, sorgí l'ocasió, gràcies a Joan Benet, de publicar un llibre que havia sigut premiat per la Cardona Vives. Tenien l'oportunitat de publicar-lo a la Cardona i no ho va fer. Entonces, nosaltres coneixíem el llibre perquè Joan ens va donar una conferència al voltant d'aquest llibre en maig del 2009, molts vos recordareu d'ella, ens agrada molt i només me va suggerir Joan la possibilitat de publicar-ho, li vam dir que avant. Entonces el llibre va estar abans de final d'any i parlant amb l'autor vam dir i per què no ho presentem ja abans que acabi l'any, aprofitem el dia 30, fem un acte valencianista i després ens juntem tots al voltant d'una copa de cava valencià i ens felicitem l'any i per supost Joan, com sempre, diu que sí i així estem per presentar aquest llibre, Història de la llengua valenciana des de fa 1 milió d'anys. Un títol que evidentment és provocatiu, però que queda clar en la seva conferència que no és tan impossible, volíem dir, no? Realment sí que hi ha un substrat de llengua valenciana que ell documenta i justifica en el llibre, que podien deixar ja d'una volta de parlar de que la llengua valenciana té 1.000 o 2.000 anys, d'estar sempre a la defensiva. Per què no parlar de la llengua valenciana de molt abans, d'aquest substrat que és on ha arribat el poble valencià, d'on venim tots? I Joan ho fa en aquest ensaig, que com dic, nosaltres tenim molt de gust en presentar, en recolzar i en ajudar a difondre des del grup d'Acció Valencianista i des d'aquest acte. Del llibre no vaig a parlar res més perquè segur que ara en el teu acte, en la teua introducció i presentació queda clar tot el que vols dir i aquest títol tan cridaner que a mi m'agrada molt. De l'autor, parlar de Joan Benet, ho va presentar ja una altra volta. Sempre dic el mateix, Joan Benet és un autodidacta del valencianisme, un home que s'ha fet a si mateixa i que en aquest moment és un referent de la intel·lectualitat valencianista. Joan Benet és poeta, va crear una rima pròpia, la rima JB, ha codificat la llengua artificial Valchove, és professor de llengua valenciana, conferenciant, va fundar una escola d'ensenyança en valencià a través d'internet, Valnet, va fundar revistes digitals, les quals dirigeix ell mateixa, és autor tant d'ensaigs com de novel·la, com de teatre, no sé si me dice algo, de tot, tots els gèneres es toca ell, i si no passa res, estem a punt de tancar un altre acord en ell perquè l'any que ve siga el nostre mestre dels cursos de llengua valenciana del grup d'Acció Valencianista. Així que, Joan Benet, quan vulguis, te dono la paraula. Moltes gràcies, Manolo. Moltes gràcies a tots per estar així. Estar així sempre és un plaer perquè, com he dit abans, és que estic com en ma casa i quan em presenta Manolo és sempre un goig. El títol, com dia, és molt cridaner, però el títol està triat a Aixina aposta, no? Per a que la gent diga, des d'un milió d'anys, llegeixen el llibre. I en aquest cas és quan dins van a veure quan comença la llengua valenciana, de quina manera i de quina forma. Jo he redactat esta presentació com si fos una xerradeta, una conferència, i vaig a llegir tal qual ho he escrit per a que no se m'oblidi de dir tot el que vull dir. I diu així. Molt sovint, els nortenys, ells, que si pot canviar això, canviarà ara. Ells que es troben entre la banda nord de Castelló i la frontera de França diuen gran quantitat de pallassades en tots els sentits.
però no són xenspanoli, no. I saben molt bé que el que estan dient és mentida i que la veritat la estan amagant en el calaix de l'oblit, pues tots sabem que obedeix a una artimanya molt ben estudiada i orquestada des d'eixes terres. Però aquestes mentides, que cada vegada són més grans i més notòries, i el que és pitjor encara, cada vegada apleguen a més llocs i estan recolzades per molts diners institucionals, fan d'una mentira una veritat irrefutable. A més, també gràcies als diners i a calfar algun que altre bonacó institucional, també estan recolzades aquestes mentires per alguns polítics. També estan recolzades aquestes mentires per molts polítics i la majoria d'ells nascut fora d'aquestes terres espanyoles. Però que estan omplint-se les butxaques a costa de vosaltres, els valencians, i del malintencionat joc que fan des de fa molts anys de la nostra llengua valenciana. A vegades també estan recolzades aquestes mentires per alguns que altres intel·lectuals i intel·lectuales que es pugen al carro de la modernitat ben pagada per diners públics, esperant ser el que mai seran. Més, tots saben això que diuen que una mentira repetida moltes vegades acaba per convertir-se en una veritat. I els nortenys ja fa moltes vegades que estan dient aquestes pallassades que tots estem avorrits d'escoltar, però que, per a qui no coneix el tema de prop, aquestes mentires acaben per convertir-se en una realitat irrefutable. Però el més trist del cas és que quienes podrien dir la veritat tal com és i contradir totes les valoqueries que estan dient els nortenys ja fa molts anys, no tenim cap recolzament institucional ni aquesta ingent quantitat de diners en subvencions i unes altres partides dineràries per a utilitzar-lo en favor de la nostra lluita i de la nostra benvolguda llengua valenciana, costums i raïls. I molt al nostre pesar hem de veure com les mentires són escampades per tot arreu i per tot el món sense poder fer massa cosa en poder evitar-lo. I com tots també sabem, hi ha moltes vegades que qui arriba primer se queda en el millor tros del pastís i l'últim en arribar segurament mai aplegarà a tastar aquest pastís. I això és, per exemple, el que ens està passant en el còdic ISO per a la llengua valenciana, sent aquest tema un tant vergonyós. Però mentre es queden entitats com el Grup d'Acció Valencianista en tots els seus aspectes i, com no, també en l'àmbit editorial, associacions com la Cardona i Vives que premien els treballs escrits en autèntic valencià, escriptors com puga ser jo mateix, i persones com tots vosaltres, disposts sempre a arborar i lluir la bandera de la valencianitat per damunt de tot, podem dir clar, alt i ras que la llengua valenciana està molt viva i recolzada pel seu poble, forta i molt arrailada en la nostra idiosincràsia. I espere que, com l'au fènix, la llengua valenciana torni a ocupar aquest lloc en la història mundial que per a tots nosaltres mai ha perdut. Ara volia comentar-vos un poquet sobre el que vos trobareu en el llibre, però a soles fins a que assente les bases de lo que podríem dir que seria el caldo de cultiu primigeni de la nostra llengua valenciana. El llibre comença en la prehistòria, quan evidentment no es parlava valencià, ni cap altra llengua. A soles no es parlava. Més que res perquè en un principi la península, on es troba el regne de València, estava buida. Primer de tot, comença situant els primers homínids i els primers homes primitius en la península i en les terres valencianes, gràcies a les trobades que hem trobat en les coves com les de Bolomor, en Tavernes de la Valdigna, Parpalló, en Gandia, de les Mallaretes, en Bàrit, o del volcà del Foc de Cullera, entre moltes altres. A rengló seguit parla dels primers pobladors coneguts i reconeguts segons tots els historiadors que poblaren la península i que tingueren llengua pròpia escrita i parlar. Eren els ibers. Abans d'ells, la península estava ocupada pels primers homínids i els primers homes prehistòrics, i encara que estos també devien de comunicar-se entre ells, i de fet tenim
Per a ratificar aquesta asseveració, les pintures rupestres són els ibers quienes se consideren els primers habitants de la península, la qual adoptà el seu nom, passant a denominar-se Península Ibèrica. Els ibers no sols tenien una parla i una escritura, sinó una manera pròpia de fer les coses que començà a marcar la vida en la península i en les terres que més tard serien el Regne de València, com una rudimentària agricultura, caça, cantereria pintada i moltes coses més. Cal destacar que diu la sociolingüística que una mateixa llengua, quan se parla en diversos llocs suficientment ajuntats entre si, acaben per tindre en cada lloc uns girs, expressions i expressions diferents al del restant dels llocs on es parla aquesta llengua. I ja en els temps dels ibers ens trobem que aquesta màxima de la sociolingüística se complís a la perfecció, pues del signari que utilitzaven els ibers per a escriure ho tenim de tres classes diferents. El nord-oriental, parlat en el nord i el centre del Regne de València, el grec ibèric, parlat en el que avui és Alacant i Múrcia, i el sud-oriental, parlat des de Múrcia fins a plegar a Granada, començant a ser ja una diferenciació que seria la tònica a seguir en tota la nostra història, pues totes les llengües es van fent en aportacions d'unes altres llengües que van conformant el seu substrat, i la nostra llengua valenciana no és una excepció. I així, segons la llengua valenciana es parla més al sud o més al nord del nostre regne, té uns matisos, girs i expressions diferents, en ocasions molt diferents, aplegant algunes poblacions a sentir verdaderament el valencià com el seu valencià propi, escoltant-se dir, per exemple, el valencià d'ells, referint-se a la valencià en els girs i expressions pròpies que es parlen en ells. Seguint fent un poc d'història, després dels ibers vingueren prou onades de diversos pobles. Primer vingueren els celtes, assentant-se més que res en el centre de la península i fonent-se en els ibers, aplegant a crear el poble celtíber. La parla dels dos pobles també es fongueren creant-se el celtibèric. Més endavant, vingueren els fenicis des de Tunis que parlaven el púnic, segons els historiadors, una variant del fenici, assentant-se en la ciutat que fundaren, Gades, actual Cadis, i en alguns que altres llocs de la banda sud de la península. Després vingueren els grecs, que fundaren Dànium, actual Dènia, Saguntum, actual Sagunt. Després vingueren uns altres pobles com els vascons, els galaics o els asturs que s'assentaren en la banda nord-oriental de la península i no influïren massa en les nostres terres. Ara vull fer-vos notar que la llengua fenícia, com la grega, deixaren la seva impronta en el nostre regne, el fenici i púnic, més que res en el sud de les nostres terres, i el grec en tot el que seria el nostre regne de València. I en això seguim tenint que els substrats de la llengua valenciana no són els mateixos en tot el regne. Després arribaren els cartaginesos, que fundaren colònies en l'illa d'Eivissa i en la península fundaren Cartago, des de la qual començaren una conquista cap al nord que arribava a la Sagunt, deixant la seva impronta lingüística més forta en l'actual Alacant i quasi no res en l'actual Castelló. Vull fer-vos notar sempre aquestes diferències d'assentament dels diferents pobles que portaven la seva llengua pròpia, pues, com he dit abans, això és el que configura i sempre ha configurat les diferents maneres de parlar en les terres que moltíssims anys després serien el Regne de València. I per extensió, és el que fa que cada llengua, i dins de cada llengua, cada racó on es parle, tinga uns matisos diferents. Més pobles, com els helens o els visigots, també arribaren a les nostres terres, però en el que toca a la qüestió lingüística, hi ha una cosa molt important que hem de tindre en compte. La majoria d'aquestes llengües se basaven en signaris, que oferien una manera prou complexa d'estructurar les paraules, o inclús
Les llengües més antigues utilitzaven aleshores uns traços com l'escriptura cuneïforme realitzada a partir de cons disposats de manera establida per a poder significar coses. Però caminant en el nostre viatge tenim que quan Sagunt, allà pel 218 abans de Crist, es veu amenaçada pels cartaginesos, li demanen ajuda a Roma, pues Sagunt era una ciutat aliada de l'imperi romà. Este envia a Publi Corneli Escipión, l'africà, el qual acaba en l'amenaça dels cartaginesos, però a més m'emprengué la conquista de tota la península, conquistant-la pràcticament tota per sencer, passant a ser una província més de l'imperi romà, i canviant el seu nom que passa a ser Hispània. En això comença l'anomenada romanització, la qual assoleix que els romans, com a poble guanyador i conquistador, impon a capa i espasa les seues costums, i com no, també la seva parla, el llatí. Pues això és el que fan tots els pobles que guanyen una guerra i conquisten unes noves terres. Impondre lo seu siga com siga, quan tenen alguna cosa que impondre. Cert és que la romanització mos porta una gran modernitat i un nou estil de vida i sobretot un substrat en la parla que al remat seria el més important, pues totes les llengües que deriven d'esta romanització es denominen llengües romàniques. Però he de dir, encara que no ve molt al cas, que no és manco cert que les construccions de tot allò que fon la modernitat romana, qui les construïren foren les persones del poble vençut, les persones que vivien fins a des i llavors en la península. Però tornant al tema de la llengua, com he dit abans, mos portaren el llatí, el baix llatí, que no és el mateix. I en això mos trobem que el llatí era una llengua prou més evolucionada que les que es parlaven en la península. I a més, tenia una cosa molt important al seu favor, i era que no es basava en un signari, com he dit abans, de les altres llengües més antigues i manco evolucionades, sinó en un alfabet sil·labari, sent l'alfabet la manera de compondre paraules que ha arribat fins als nostres dies, i aquesta manera de construir paraules i de parlar, al ser molt més fàcil que la que utilitzava el poble vençut, no tarda massa en impondre's, convertint-se el llatí pràcticament en tota la península en llengua vehicular per excel·lència. I el que a nosaltres ens toca també s'impongué en tot el que serà el nostre regne. Ara que, això sí, mesclant-se en la base que ja teníem feta de les llengües íbera, púnica, grega, fenícia i algunes aportacions més. El temps passa i apleguem a l'eixe famós 138 abans de Crist, en què el cònsul romà Dècim Junior Bruto Galaico els regala una illa fluvial a alguns dels seus soldats més veterans com a premi per les seues intervencions en les guerres, i funden València Eretanorum. València, en honor a la valentia dels seus soldats, i Eretanorum perquè es construí en terres eretanes, sent Ereta el territori que tenia com a capital en aquest moment a l'actual Llíria. Vull fer una anotació prou important, i aquesta és que, encara que no hem conegut viva a cap persona que parlara llatí tenint aquesta llengua com a llengua mare, es creu que el sufix tia es pronunciava sia, sent l'actual topònim del nostre regne, València, la translació fonètica de la parla a l'escriptura, adaptant-se l'escriptura a la parla del poble. Com sempre, el poble fa i ha fet la seva llengua. Des d'aquest any 138 abans de Crist fins al 406 aproximadament, en què començaven les invasions germàniques, passaren vora 544 anys de pau romana, el que s'ha donat a anomenar la Pax Romana. I aquests anys suponen unes 8, 9 o més generacions en què s'ensenyava en les escoles i transmitien de pares a fills de manera oral i escrita el baix llatí, que portaren els romans junt a tots els substrats
de totes les llengües precedents i, evidentment, esta parla dels pobladors de les terres del que seria el nostre regne anar prenent uns xirs específics propis i genuïns de València i de Canorum, a banda dels xirs específics que el baix llatí poguera tindre en el Lazio, lloc d'on prové el llatí, o en qualsevol altre lloc del món on es parlarà llatí, pues l'imperi romà apega a ser enorme. Recordem el que he dit abans sobre la màxima de la sociolingüística. Per tant, aquests xirs i expressions serien uns xirs propis de València i de Canorum. Per tant, en un moment donat d'aquests 544 anys, la llengua que es parlava en València i de Canorum començaria a ser la llengua pròpia del poble valentí. En un moment donat d'aquest temps, aquest baix llatí, mesclat en tots els substrats fenicis, ibers, celtes, púnic i demés llengües, donaria pas al romanç valentí. Aquest caldo de cultiu que, en acabar aquest període de temps, en començar el període de les invasions germàniques, ja podria anomenar-se valencià o, per lo manco, un rudimentari valencià i, sense cap dubte, sí que seria el valencià que es parlava en València i de Canorum. És a dir, nostre valencià. Tampoc hem de perdre de vista que els visigots, poble germànic que s'assentà en la península hispànica fins que començaren les invasions àrabs, encara que parlaven la llengua gòtica, la seva llengua vehicular per excel·lència era el llatí o una variant del llatí. En lo que ens respecta a aquest punt, no variaren massa l'evolució del llatí en les nostres terres i des del 406 fins al 711, que començaren les invasions àrabs, són de nou més de 300 anys d'evolució continuada del llatí. Tots sabem que una llengua que no es parla en un territori, com poden ser les llengües sintètiques o de laboratori com el valsove, ido o esperanto, no poden fer referència en el seu nom al topònim de cap territori, però una llengua que es parla en un territori en concret sí que pot tindre en el seu nom el topònim del lloc on es parla. I després de més de 500 anys de pau romana en les terres valencianes, sense comptar el temps dels visigots, on es parlava una llengua que anà evolucionant tranquil·lament en el nostre regne, sí que podem dir que acabaria per ser la llengua pròpia que es parlava en València, en aquesta gran base llatina i totes les seues aportacions, però que en algun moment donat d'aquests 544 anys aproximadament de Pax Romana ja començaria a ser aquest primigeni caldo de cultiu de la llengua valenciana pròpia de València i de Canorum, que en el pas del temps, com he dit abans, donaria lloc a la nostra benvolguda llengua valenciana. És a dir, que podríem dir clar, alt i ras, que allà pel 160 després de Crist, més o manco, en València i de Canorum ja es parlava un primigeni valencià, o per lo manco un caldo de cultiu propi i propici per a desenrotllar-se el valencià propi de les nostres terres, independentment de qualsevol altra parla més o manco veïna. En això, aproximadament queda datada la nostra benvolguda llengua valenciana en el 160 abans de Crist. De fet, la pròpia Universitat de València diu que en el medievo ja es parlava un romanç valencià i el medievo comença allà pel 476, coincidint en la caiguda de l'imperi romà. Jo aleshores he avançat un poc més la data en la que comença a anomenar valencià, a la llengua que es parlava en València de Canorum. Si no us donem compte, no he nomenat per a res als rorceins, eixos de dalt de Castelló, i no els he nomenat pel motiu que tots haureu percebut. En el desenroll inicial de lo que seria el caldo de cultiu de la qual eixiria la llengua valenciana mai tingueren res a veure en el desenroll de la mateixa, fins que els interessos culturals i econòmics feren que volgueren engolir-se una de les llengües més dolces i amb més història de tot el món, la llengua valenciana. Les conquistes germàniques, sobretot, es basen en l'imperi visigot,
Este pueblo conquista parte de la península y en lo que a vosotros nos interesa s'assenta en lo que hoy en día és Castelló, deixant la seva impronta lingüística en la part nord del nostre regne, però encara que els visigots parlaven gòtic, com he dit abans, una llengua d'origen germànic, és sabut i reconegut que parlaven habitualment el llatí o una derivació del mateix. Per tant, l'impronta lingüística que deixaren en el nostre regne no aplega a ser massa important. Seguint fent un poc d'història, diré que a partir de l'any 711 començaren les conquistes musulmanes en la península. En un principi, els musulmans arribaren a conquistar quasi tota la península, excepte alguns territoris de lo que avui en dia és Astúries. Però en pocs anys foren de nou reconquistats molts territoris pels cristians, quedant com a territori musulmà pràcticament la part sud de la península i com a territori cristià la part nord de la mateixa. I de nou, hem de tindre en compte que el territori dels nortencs, els que avui en dia gasten milions d'euros en política lingüística i subvencions per a que la seva parla es parle, si no s'afonaria com una pedra o fa en l'aigua, es trobava en la part cristiana i justament en el territori del Regne d'Aragó, sent estos comtats que avui es creuen nació i volen engolir-se la nostra pàtria a soles uns comtats feudataris del Regne d'Aragó i en terres del Regne d'Aragó. Per això, el rei Joan I, que vivia en la part cristiana, en un gran contingent militar, entre els que comptaven soldats del Regne d'Aragó i alguns de França, Itàlia, Castella i poc més, vingueren a reconquistar València de les mans musulmanes. Com el que acaba de dir és una veritat que tots assumissin com a bona, inclús els nortencs, això vol dir, primer, que accepten que el que es parlava en el nostre regne no tenia res a veure en el que podrien parlar ells o qualsevol altra part del món. És a dir, la llengua valenciana en tot el seu desenvolupament sempre ha sigut una llengua independent de qualsevol altra llengua i sobretot diferenciar i independent de l'actual llengua dels nortencs inventada químicament, és a dir, inventada per un químic a principi del segle passat, farcint-la de valencianismes i unes altres coses agarrades d'ací i d'allà per ajuntar-se de l'occità, llengua de la que fugen com del dimoni, i poder fer del barceloní una llengua a la qual en un principi fon rebutjada pels mateixos catalans, però que a pur de diners ha plegat a ser admesa com una llengua pels mateixos que la rebutjaven. Reprenent el tema de que en esos comtats aragonesos del nord-est de la península quedaren en la part cristiana i que el regne de València es queda en la part musulmana, hem de tindre en compte que es veu molt clarament en l'impronta àrab. En el regne de València, en les paraules que comencen per al o beni, per exemple, prefixos d'origen àrab, i que no existissin en la parla de les terres del nord de Castelló. Des de l'any 711, que començaren les invasions musulmanes i, més concretament, sobre l'any 723, que els musulmans prengueren València, nomenant-la Valencilla, fins a l'any 1238, en què Jaume I conquistà València, passà el temps més gran en què València estigué en pau baix un govern, el musulmà. Però encara així, la llengua dels àrabs, qualsevol dels àrabs que conquistaren territoris en València, mai es parlà en el nostre regne com una llengua vehicular pels ciutadans valencians, que seguiren parlant el seu romanç valencià. Este punt ho demostren molt bé les xarxes. Però què són les xarxes? Les xarxes són uns versos en romanç valentí que s'afegien als poemes en àrab o hebreu nomenats moaxatxes, per a fer comprensible el poema al poble i que éste entenguera el que volia dir el mateix. Pues el poble, com he dit abans, mai arribà a parlar en àrab, mantenint-se ferm a la parla del romanç valencià, encara que, evidentment, aquest romanç anava agarrant paraules i formes àrabs. Tants anys de poder musulmà en València i de parla àrab junt al romanç valencià són molts anys com per a que el romanç valencià no haguera après alguna cosa de l'àrab o que l'àrab no haguera après del romanç valencià alguna cosa. És més, aquestes xarxes demostren que els parlants de la llengua àrab
estaven interessats en que els parlants del romanç valencià entengueren el que volien dir els seus poemes, però no al revés. A més, també les xarxes que ja s'escrivien en els segles IX i X són les primeres evidències de que el romanç valentí ja s'escrivia de forma culta, pues a soles les llengües cultes i molt arraigades en un poble poden aplegar a tindre i a escriure poesia, pues esta expressió literària és la més complexa de totes les arts escrites que es poden trobar. En el que vull deixar molt clar que vora 300 o 400 anys abans de que vinguera el rei Jaume I, en el regne de València ja tenia una llengua culta en la que s'escrivien poemes o trossets de poemes sense que cap norteny no s'haguera ensenyat a parlar. Com he demostrat, des dels inicis dels temps en les terres que ara són la Comunitat Valenciana, el nostre benvolgut regne de València, han hagut moltíssimes aportacions d'íbers, fenicis, grecs, helens, visigots, romans, àrabs i més. I totes aquestes diferents aportacions són les que anaven conformant la llengua valenciana i donant-li forma i l'esplendor sense cap intervenció nortenya. En arribar a l'any 1238, Jaume I conquistà la ciutat i el regne de València sense massa lluita, però fou en 1261 quan Jaume I jurà i promulgà els furs que li donà al regne de València, els quals estigueren vius i en actiu fins a l'any 1707, que foren derogats pel decret de nova planta. Però tornant a l'any 1261, quan Jaume I promulgà els furs de València, ell mateix digué que s'escrigueren en la llengua que parlava el poble per a que foren entesos per el mateix. És a dir, 33 anys després de que Jaume I conquistara la ciutat i regne de València, encara era necessari que els furs s'escrigueren en la llengua que parlava el poble per a que foren entesos per este, en el que queda totalment demostrat la total independència de la nostra benvolguda llengua valenciana de qualsevol altra parla del món i sobretot queda demostrat que no hi hagué cap repoblació, pues repoblar és poblar un territori que s'ha quedat sense pobladors. I si, com diuen els nortenys, repoblaren el regne de València en la seva gent que parlaven la seva parla, en 1261, quan Jaume I jurà els furs de València, no hi haguera fet falta que diguera que s'escrigueren en la parla que en tenia el poble, pues tot el poble haguera entès el que s'haguera escrit en els furs, perquè haguera estat escrit en la seva llengua, però no fa això. Contradiccions i mamarxades com esta són tots els arguments que tenen els catalanistes per a defendre la seva postura annexionista. Però el que estos annexionistes no saben o no volen saber és que contem en una història sòlida, en unes persones que la saben i volen, o volem, contar-la al món i escampar-la per tot arreu, i sobretot en una joventut que té verdadera fam de saber la veritat per a poder fer-li front a tanta mentira que li conten en escoles, universitats i uns altres llocs, pues dia a dia veuen més clarament que aquestes mentires no es mantenen de peu de cap de les maneres. I el que els catalanistes no saben és que guanyarem o morirem en l'intent. I com la veritat a soles té un camí, tardarem més o manco temps en aconseguir-lo, però els valencianistes, el poble valencià, les persones que avui estem així, aconseguirem deixar a cadascú on li correspon. I el lloc de València i la llengua valenciana és, com sempre ha sigut, un lloc privilegiat. Però anem a seguir en lo nostre, que ja mos queda poc. Seguim fent un poc d'història, mos trobem que a partir de l'any 1707, a causa del decret de nova planta, comença la primera de les dues fortes castellanitzacions que a partir de la llengua valenciana durant tota la seva història, perdent-se en aquest moment prou parlants. Sobretot en el que al cap i casal es refereix, quedant viva la llengua valenciana, sobretot en els pobles. Després vingué la segona forta castellanització en el temps de Franco, que impongué en tota Espanya el castellà com a llengua d'estat. I quan una llengua es parla quasi d'una manera clandestina,
és molt difícil que puga seguir desenrotllant-se de manera natural i experimentar cap influència d'unes altres llengües per molt veïnes que siguen, pues ja en té prou en poder sobreviure. Però aquesta persecució també la patiren totes les diferents llengües que es parlaven en Espanya. Lo que ocorre és que alguna llengua veïna tingué el reconeixement de la seva burguesia, mentre que la llengua valenciana fon un tant tarraconà en pro de la llengua castellana que molts burguesos valencians prengueren com a llengua moderna i culta, canviant-se inclús el llinatge de cavaller a caballero o el nom d'Àlvar a Álvaro. A partir de la primera castellanització, que podríem dir que ja pertany a la era moderna de la llengua valenciana, la història comença a estar marcada pel devindre del catalanisme i de la compra de voluntats per part dels nortenys i a la mateixa vegada per la venda d'aquestes voluntats que els valencians més vils de tota la història vengueren a l'or català, sempre sense importar-los gens ni miqueta la llengua valenciana ni els seus propis principis, fent cas i oïts a decidir que utilitzen molt els nortenys que diu la pela és la pela, i així no fa. Però el que volia expondre en aquesta presentació és el desenroll de la llengua valenciana fins que podrem dir que realment es parlava valencià i datar el que podria ser l'inici de la parla de la llengua valenciana i he demostrat la seva independència de qualsevol altra llengua. Així que no vaig a comentar més sobre el llibre per a que tingueu alguna sorpresa en el moment que ho estigueu llegint, pues vos queda els temes de l'accentuació, l'ABL, el franquisme i sobretot un bon número de referències a persones, cites textuals, llibres, senyes concretes de nom, persones, localitats, guerres, etc. El que sí vos puc dir sense cap temor és que aquest llibre és una bona ferramenta d'estudi per a tot aquell que necessite tindre arguments per a poder rebatre als nortenys quan diuen les seues pallassades i, sobretot, pense que és una bona ferramenta per a totes aquelles persones jovens, les generacions de xics i xiques que en els col·legis els estan menjant el cap en badoqueries i burrades diverses que s'ajunten prou de lo que és la història real de València i la història verdadera de la nostra llengua valenciana i que en la majoria de les ocasions, a poc que busques informació sèria i l'estudies, pots comprovar que el que diuen els catalans i tots els seus postulats a sols són mentira sobre mentira. Sense voler comentar-vos més coses del llibre, a sols vull dir-vos que sigueu feliços, que parlem en valencià i que estiguem tots orgullosos de ser valencians. Pues, com una vegada llegí en el Facebook, uns busquen la perfecció i uns altres tenim la sort d'haver nascut en valencià. Gràcies. Moltes gràcies, Joan Benet. El llibre, per supost, està al vostre abast en la pareta. No sé si queden, si no queden farem una segona edició, encara queden. I ara, quan acabem l'acte, Joan Benet m'imagino que no tindrà inconvenient en dedicar-vos els llibres a tots que vulgueu pujar així. Però mentre, teniu alguna pregunta del llibre, de la llengua valenciana, del milió d'anys? Alguna pregunta? Jo tinc una teoria sobre la afició dels catalans de la pela a la pela. En el segle XI no expulsaren als judeus a Tarragona i a Barcelona el rei àrab, que n'hi havia en València. Jo crec que d'ahí és l'afició dels catalans de la pela a la pela. Exacte, pot ser, però tu dones compte que expulsaren els judeus, però així en València quedarem un grapat de judeus i de fet, si queden els judeus, estan els judeus encara, clar. Una pregunteta.
La paraula Catalunya, l'origen d'home, no és Mora? De Carles I de 1521. La pronunciació cata, que això ve... Alguns diuen que ve de ser de terra de Castells, una cosa així. Però realment el que és l'origen primigeni de la paraula Catalunya realment no t'ho puc dir perquè no ho sé. Me parece que decir la vega que era terra de Castells o una cosa així. No, això que he dit per ahí, que cata, la paraula que és Mora, és la pronunciació cata, perquè aquí hi ha pobles, Català, Catarroja, són morts, i que lo que significa és terra de llares, quan anaven a saquejar la illa. Pues no ho sé, no ho sabia, però exactament en Catalunya tampoc sé que lo que massa. El altre dia estiguem en una conferència de París i Guijarro que donava un català que era 300 llegendes del catalanisme, o que així ese dia, i l'home este que era català, per fotre els catalans per supòs, dia que Catalunya vol dir terra de castells, el mateix que vol dir Castilla. O sigui que al final Catalunya i Castilla és el mateix. Era la teoria d'este home. ¿En qué alfabeto? Es que en lo que yo dic ahí no hi ha Y, però no hi ha cap lletra tampoc de lo que ara estem manejant, perquè el signari no era ni a soles paraules soltes, eren expressions fetes que diuen una cosa. A modo de lo que són els ideogrames japonesos, que no és una cosa que se diga, sinó que és un dibuix que fa una cosa. I segons li fiques una rateta més o la rateta de siga per dalt o per baix, vol dir una cosa diferent. I el signari era una cosa pareguda. No són lletres que van component de paraules, sinó són coses fetes. Per això he dit abans que quan vingué la romanització i el llatí, la gent agarrà el que era el llatí perquè era més fàcil, perquè sí que estava basat en un alfabet, però aquest alfabet, encara que és més fàcil de compondre les paraules, no és el mateix que tenim ara. O sigui que el que hi ha aparegut no se pot dir si això era la Y o no era la Y. ¿M'explique? No. No, lo menos. Ahora, si no, eran 4 o 5 contats, era el de Urgel, el de Barcelona y no me recuerdo ahora exactamente, eran 3 o 4 contats que en un principi pertanyien la majoria a lo que era França, però després canviaren terres per persones i se quedava en la frontera dels Pirineus. Però quan passava a ser territori de lo que és ara mateix Espanya, no era un territori lliure o un territori independent, sinó passar directament a ser part del Regne d'Aragó. Passaren al territori del Regne d'Aragó. Eren comtats, 4 o 5 comtats, però que eren feudataris d'Aragó. Exacto. Sí, a moltes coses. Els reis tots han tingut molt... No, els xudeus no, perquè els xudeus no tenien una parla concreta de parlar. Els xudeus són una sí, però religiosa. No tenen una manera de parlar exacta. És que l'hebreu se parlava en molts puestos i per molts persones. ¿Qué? Perdona. Jo no he escoltat gens del segle de literatura, del segle d'or de la literatura. No l'ha fet així el llibre? Com està afegit? No, jo t'ho pregunto perquè no l'he llegit, no... Està afegit, lo que pasa que el siglo d'or és una cosa, que si ara jo pregunto així, qui coneix el siglo d'or? Tots. I com tots se coneix, com tots coneix el siglo d'or, així, en lo que és la presentació, que m'heu estalviat,
però ahí està, perquè clar, és una cosa que no pot deixar-se de no ficar en un ensaig o en un llibre que parla de la llengua valenciana. Perquè s'hi ha ficat unes altres coses que he cregut... I per què aquest català se l'ha fet el volen afegir com a servidor? Això és una cosa... Ja ho faig d'advocat del dimoni, però bueno. Això és una cosa molt senzilla i molt fàcil d'explicar. Si vostè busca informació, veurà que hi ha, des de molt antic, escriptors que diuen i deixen escrit que estan escrivint en llengua valenciana. En aquest moment, no hi ha cap escriptor que diga que està escrivint en llengua catalana. Correcte? Quan començaren a tindre en Catalunya, el que ara és Catalunya, perquè Catalunya com Catalunya és prou recent, quan tingueren o quan començaren a tindre escriptors en algun ressò, en alguna importància, València, el que són ara les Terres de València, ja havien tingut el seu segle d'or. I què passa? Si volen ser nació, si volen tindre un recolzament a nivell mundial, és molt bo que tinguin una llengua que hagi tingut un segle d'or, com la valenciana, com la castellana, com l'anglesa. És molt bo que tinguin una llengua que hagi tingut un segle d'or. I ells no han tingut un segle d'or de la llengua catalana i no ho van a tindre mai. Perquè un segle d'or no és perquè tinguin molts escriptors, no és perquè una editorial en concret o la Generalitat en concret pagui per a publicar. Un segle d'or se té perquè els escriptors han tingut aquesta validitat per a poder modificar el que és l'escriptura del món. O sigui, poder modificar el que ha sigut influenciar, exacte. Han influenciat en el que és el restant del món. O sigui que no perquè paguin més o manco per a publicar o no publicar van a tindre un segle d'or. Per ahí no va. I el que ells com nació volen és tindre una llengua culta que ha tingut un segle d'or i més encara que d'aquesta llengua culta en un segle d'or tinga una llengua filla, perquè totes les llengües mares han de tindre una llengua filla. I si no té una llengua en esplendor, en grandea, com és la valenciana, i després tindre una llengua filla, no serà un poble com ells volen. No sé si m'he explicat, o m'he escampat massa, o... Més que la veritat. He intentat dir-lo espaiet i suau, exacte. Des de sempre. Jo sempre dic, quan me pregunten, per exemple, i tu què li diries a les noves generacions, jo sempre dic el mateix. Tot el món que vulgui conèixer la veritat ha d'estudiar i buscar, però no ha de buscar en el llibre que s'ha escrit ahir o fa 2 anys, no, buscar des del segle IX, X, XI, XII, perquè sempre hi ha en el segle X i XI hi havia escriptors àrabs que escrivien i estaven ficant les xarxes. Són coses que s'han de veure. I després de buscar tota la informació, després de veure què és això, què és l'altre, i d'anar triant una cosa i l'altra, quan tingues ja tu fet el que és realment el que tu creus que... Jo penso, si això no és el que m'han contat, això és una altra cosa. Veuràs? I sempre les persones sèries que busquen informació sèria i que estudien informació sèria, sempre al final veuran que així està el postulat valencià o valencianista, que és el correcte, i el postulat català o catalanista, que realment està equivocat, no està equivocat, sinó que és purament mentida. A mi m'ha passat, perquè jo fa 7-8 anys, jo diria, si som cosint, per què no? Però no tens nada més que llegir i comparar. I te donaràs compte que ells no són però encara que siguem cosins o cosins germans o que siguem el que siga, això és el que pensava jo.
Però encara que siguin dues llengües molt paregudes, o no, per ahí, no. No, encara que siguin dues llengües molt paregudes, no són la mateixa. Per lo que sempre he intentat deixar clar d'on s'assentaven uns i d'on s'assentaven altres. I la major influència que té l'actual llengua catalana ve del nord de França, que és d'Occitània. Per això he dit en un moment de lo que he llegit que pugen de l'occità perquè si accepten que són part de la llengua occitana, deixen de ser una llengua i passen a ser un dialecte de l'occità. Per això fugen de lo que és l'occità i s'agarren a què? S'agarren a omplir la seva parla de valencianismes i de coses i d'agarrar lo que no toca agarrar. I no és el mateix perquè hi ha llengües, el bereber i l'àrab i tal, que són llengües molt paregudes, però que inclús dins de la separació de les llengües no pertanyen a la mateixa família. Són famílies diferents. Jo dic una cosa. Si ells mai han tingut una llengua i perquè ells volien se crear la seva llengua, o sigui, el català passa de ser un dialecte a ser una llengua, perquè a nosaltres no ens deixen ser una llengua que no és que siga una llengua des d'ara, és que hem sigut una llengua des de 1000 anys, o sigui, en un segle d'or i mil. Perquè jo dic això, si nosaltres diem que la nostra llengua és valenciana, per què no ens deixen que sigui la nostra llengua valenciana? Però això, si te parece, conteste o te remeta a la resposta que li he dit a aquest home. Per què volen agarrar la llengua valenciana? Perquè no tenen llengua. Ells no tenen llengua, i quan no tenen llengua, realment el que volen és una llengua en prestigi, en lluentor, una llengua culta, una llengua tal. I qual van agarrar? Pues la llengua valenciana, que diuen que és molt pareguda, tal. És que la mateixa resposta que he donat abans, me pareix que és pràcticament la mateixa. Que les províncies, de l'època català, que diuen, Ausiàs Marc, escriptor català, se li put en la via. Això ho diuen no en les províncies, això ho diuen en tots els puestos. Si fa molt poc temps, fent una fira, me pareix que és en Japó, que se vendien de... Això són totes les coses catalanes i ficaven a tot. Jo pensé que estaven tots allà, en Xangai, no? Alguna pregunta més del llibre, perquè tots ho poden raonar ahí darrere la picaeta. Si no hi ha alguna pregunta més, jo crec... Me pareix que en la nota de premsa que van enviar ficava que ara el president brindarà en tots vosaltres pel nou any, independentment de que ara després puguem brindar personalment. Sí que vull que ara, en nom de la Junta Directiva i en nom meu, felicitar-vos. El 2011 ha sigut molt roïn pel valencianisme, n'hi ha que ser conscients. Les perspectives del 2012 no són millors, el valencianisme està com està, però sí que és de veres que durant el 2011 el grup d'Acció Valencianista, els homes i dones del grup d'Acció Valencianista, havent continuat i ja van 34 anys lluitant, donant la batalla, i l'important moltes voltes de les batalles és donar-les, perquè les batalles a voltes se guanyen i a voltes no, però mentre tinguem la voluntat de donar aquesta batalla, de continuar en la lluita, podem guanyar-la i segur que la guanyarem. I aquesta esperança és la que vull compartir amb vosaltres pel 2012, felicitar-vos a tots l'any, en nom meu i del grup d'Acció Valencianista, i anem a brindar tots junts ahí darrere. Moltes gràcies.